Benvinguts a la xarxa 3XL. La vostra recerca és Buddy Movies. El cinema té pel·lícules dedicades a retratar les fortes relacions d'amistat entre homes. Es coneixen com a Buddy Movies o pel·lícules de col·legues i normalment els protagonistes són policies. Arma Fatal pertany a aquest gènere. Com la majoria d'aquests films, comença amb la trobada de dos companys de caràcter suposadament incompatible. Per un costat, hi ha la gent perfecta. Què et passa? No has agafat mai cap drecera? I per l'altre, un dels policies més ineptes que es puguin trobar. Aquest teòric enfrontament de caràcters és habitual en les Buddy Movies. És el que feia funcionar una de les parelles de policies més conegudes del cinema, la que formaven Mel Gibson i Danny Glover a la saga Arma Letal. Tot i discutir molt, tots dos personatges encarnaven la companyonia i la confiança extremes. Ei, no m'agafis quan vaig despullat! Però si tens un cul molt maco, home! Perquè aquestes parelles funcionin, han de viure situacions límit i tenir bones dosis d'humor. Dos policies rebels és un bon exemple d'aquest patró. Mira, tio, aquestes males vibracions acabaran perjudicant la nostra relació a la llarga. Potser no n'hi haurà a la llarga. També hi ha servidors de la llei que prefereixen mantenir les formes. Sonny Crockett i Ricardo Tubbs comparteixen una relació freda i sofisticada dins del departament antivici de Miami. Els que realment no tenen res en comú són els protagonistes de la nissaga Hora Punta. Els personatges de Jackie Chan i Chris Tucker estan tan allunyats com les ciutats on treballen, Hong Kong i Los Angeles. Nos acabamos de conocer y vamos a ir a buscar piso. Les relacions d'amistat entre dos homes també serveixen d'argument a les sèries de televisió. El nom del mític Sherlock Holmes sempre estarà lligat al del doctor Watson, una relació mortal que s'ha actualitzat en una recent sèrie britànica. En una altra sèrie de televisió trobem un exemple paradigmàtic de col·legues, la de l'Earl i el Randy, dos germans que també són autèntics amics de l'ànima. Este es Randy, el mejor hermano que se pueda tener. La relació entre dos bons amics es pot donar en molts escenaris diferents, com ara un quiròfan. Això passa amb els doctors de Nip Tuck, que tenen una relació que travessa per multitud de fases. Poden ser socis, amics i, en moltes ocasions, també els seus pitjors enemics. Et dono una setmana o contracto un advocat perquè t'embarquin tots els béns, la casa, el pla de pensions, el fons per la carrera de mare. Tu vols veure! Un altre escenari propici per trobar un gran amic és un pis compartit. Tu ets més que un amic, López. Ets com un pare per mi, un pare bo. Sí. La convivència pot ser tan nociva com efectiva per estrènyer els llaços d'amistat de nois com en David i en López. Les Buddy Movies solen estar protagonitzades per parelles d'amics, però també hi ha el subgènere de la colla de col·legues. Una de les colles més icòniques que ha donat la televisió els últims anys és la del Séquito, un grup d'amics al voltant d'una estrella de Hollywood ascendent. També a la televisió viu un altre quartet molt unit i format amb un objectiu comú, sobreviure a l'institut. Són el Will i companyia de la sèrie The In-Betweeners. En un altre institut, en aquest cas dels Estats Units, es va formar una altra colla d'amics units per un altre propòsit, perdre la virginitat. Era el trio protagonista de Supersortits. I aquesta nit descarat que soquem? Eta, jo soco segur. Tot i que les Buddy Movies són un gènere força masculí, també n'existeix la versió femenina, amb parelles tan unides com les protagonistes de Ghost World. T'odio a mort. També hi ha força pel·lícules basades en colles d'amigues, com aquest trio, on destacava la Britney Spears. Però per trio, un dels més coneguts és el que formaven aquestes tres companyes de feina i aventures. Finalment, una altra colla d'amigues encara més estilosa és la de les noies de Sex a Nova York. La sèrie, protagonitzada per Sarah Jessica Parker, ha acabat convertint-se en una saga de pel·lícules. Els contraris s'atrauen, però els iguals també.
Quan dues persones tenen el mateix nivell de friquisme, és fàcil que acabin juntes, tal com els hi passa a en Jay i en Bob el Silenciós, que porten junts des que eren molt petits. Coño que mamón, coño que mamona. Diverses parelles de frics han sigut protagonistes d'alguna buddy movie. Aquests dos eren capaços de mantenir la seva amistat, tot i compartir la pèrdua del cotxe, de les nòvies, de la dignitat i fins i tot del coneixement. El cas dels Concords és prou extrem perquè en Jemaine sigui capaç d'acompanyar en Brett a una cita íntima. ¿Puedes quedarte a dormir si te apetece? Nah, yo no quiero quedarme a dormir. No sé, puedo quedarme yo y tú te vas. Bueno, da igual, no me importa, me quedaré. Aquests dos també viuen a Nova York i són francament curiosos. L'un és un novel·lista sense inspiració, l'altre un artista de còmic ignorat. Són dos artistes que, com els Concords, estan més units pel fracàs que no pel triomf. Somos unos perdedores. No somos unos perdedores, ¿vale? Durant les seves aventures en un petit poblet perdut pel camp anglès, el perfecte agent Àngel i el sapastre agent Butterman comprovaran que no són tan diferents. Jo em quedo aquí. D'acord, doncs. Ens veiem demà. I una altra cervesa. Els agents d'Arma Fatal estan interpretats per Simon Pegg i Nick Frost, dos dels actors de comèdia més reconeguts actualment al Regne Unit. I a Arma Fatal fan una parella digna de les millors buddy movies. Arma Fatal, diumenge, al canal 3XL.